Bé, doncs, molt bona tarda a totes, a la gent dels mitjans, a les companyes. L'escenari que ens queda després del 26J, que és una mica el que hem vingut a analitzar i a comentar, a banda de moltes altres consideracions que no farem per no allargar-nos, marca, segella, al nostre entendre, de forma clara el candau del 78. Aquell que, sota la marca de la transició, va negar el dret a l'autodeterminació dels pobles i, per tant, va optar per un model d'estat no fonamentat en la democràcia, lluny d'això, fonamentat en la negació dels drets col·lectius, i no només els nacionals, sinó també els polítics i els socials. El canvi, per tant, el tan esperat canvi a l'estat espanyol, malauradament, no ha estat possible. No hi ha lloc per cap referèndum. No sabem si arribarà el moment en què el referèndum serà possible. Tant de bo, moltes l'esperen. Sabem, de fet, que hi ha moltes persones, formacions polítiques, agents socials, que entenen que sí, que encara hi ha marge per un referèndum autoritzat a l'estat espanyol. Nosaltres creiem que no, però això no treu que ens sentim enllaçats fraternalment amb tota la gent que lluita a l'estat espanyol. Convençudes, a més, que l'embranzida de la independència podria suposar una embranzida també per totes les lluites a l'esquerra que existeixen a l'Estat. I que, de fet, darrere del procés d'independència podríem arrossegar i fer caure les altres cadenes que existeixen a l'Estat espanyol. Per això entenem que és fonamental i essencial l'exercici del dret a l'autodeterminació. I, de fet, per això tampoc és casual que sigui en territoris amb opressió nacional on l'esquerra alternativa ha obtingut millors resultats en aquestes eleccions, a Euskal Herria, a Galícia i al conjunt dels països catalans. Nosaltres sabem que a Catalunya, en canvi, sí que hi ha una àmplia, amplíssima majoria de la població que defensa la necessitat de celebrar un referèndum. I per això creiem que les forces polítiques catalanes han de donar resposta a aquesta demanda, a aquesta necessitat, malgrat més que la previsible persistència en la negativa de l'Estat espanyol en permetre aquest exercici democràtic. Un exercici democràtic tan fort, tan potent i tan legítim que no admet permisos i que no pot quedar circumscrit a cap pacte. I és que volem fer evident
que la demanda d'un referèndum no només pertany als independentistes, és també patrimoni d'altres forces polítiques i socials que no se'n declaren o que són partidaris d'altres formes d'estat, federalistes o unionistes democràtics. I aquest és el repte que se'ns obre. Generar un espai d'aliances per tal que totes les que entenem que el 26J ha tancat una possibilitat de democràcia a l'Estat, treballem per generar democràcia en el marc català. Conscients que el país és plural, hem de poder trobar el punt de trobada que permeti una expressió democràtica clara i no subordinada. I aquest punt ha de ser el referèndum unilateral d'independència. I aquest ha de poder ser abordat, treballat i gestat entre totes, de forma decidida. És per això que avui ens emplacem aquí, a la plaça del Rei, per demanar al president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Carles Puigdemont, que convoqui a totes les forces polítiques partidàries del referèndum a una cimera a Palau per acordar el com i el quan celebrarem aquest referèndum. Entenem que les forces polítiques que haurien de ser convocades són les que conformen la coalició Junts pel Sí, la CUP, Crida Constituent, Catalunya Sí que es Pot, En Comú Podem, forces polítiques, totes elles que s'han mostrat partidàries de la celebració del referèndum. I animaríem també, en darrer lloc, el PSC a abandonar l'immobilisme que el situa en posicionaments antidemocràtics al costat de Ciutadans i el Partit Popular i sumar-se de forma definitiva al bloc del dret a decidir, que és el bloc de la llibertat. La CUP, Crida Constituent, tenim una voluntat clara. Volem exercir l'autodeterminació abans d'esgotar els 18 mesos d'aquesta legislatura excepcional. I per tant volem que l'autodeterminació d'aquest poble sigui materialitzada abans del juny de l'any 2017. Posar data a un referèndum unilateral i vinculant d'independència pot esvair moltes de les desconfiances que hi ha sobre la taula per part d'aquells sectors que creuen que aquest procés d'autodeterminació no és seriós. La nostra credibilitat en aquest procés en marxa neix de la idea que hem de generar un escenari de democràcia per seguir construint més democràcia. I els resultats del 26J ens refermen en aquest mandat democràtic. Sense alternativa de canvi a l'Estat, sense una alternativa democràtica que obri les portes a un referèndum acordat amb l'Estat, l'amplíssima majoria sobiranista del Parlament de Catalunya té l'obligació de buscar una alternativa factible ara i aquí per exercir i materialitzar el dret a l'autodeterminació d'aquest poble com més aviat millor. Per això proposem aquest referèndum, un referèndum que és unilateral per necessitat, i que ha de comptar amb la determinació de tot l'entramat institucional de la Generalitat de Catalunya. Per tant, amb un govern i un Parlament que han d'implicar-se del tot amb l'objectiu que aquest referèndum sigui celebrat amb les màximes garanties. També pensant en el municipalisme, que ha de tenir un paper actiu en un repte d'aquesta magnitud. I ha de ser sempre la voluntat de superar marcs limitadors en matèria democràtica el que guiï el camí per arribar-hi. Som també nosaltres conscients que aquest referèndum ha de poder dotar-se de la legitimitat necessària i per tant ha de comptar amb la participació d'aquelles forces polítiques partidàries de la independència, però també d'aquelles altres forces que no ho són. Un referèndum per nosaltres és una crida a tots els demòcrates, els independentistes, els federalistes, els unionistes demòcrates, però és una crida a tots i obtindrem la legitimitat al referèndum si aconseguim que tots ells hi participin. És, per tant, imprescindible que aquesta cimera que emplacem el president de la Generalitat a convocar no sigui vista com una opció o com una operació al servei d'una determinada opció política, sinó que sigui entesa necessàriament com un marc de regeneració i de relegitimació democràtica imprescindible, on s'hi han de poder trobar les diferents forces, diferents sensibilitats polítiques, tant els partidaris de la independència com els que no ho són, però això sí, incloent tots aquells que mantenen una posició democràtica de resolució del conflicte. Una cimera que ha de tenir per objectiu posar data al referèndum, però en la que també hem de saber posar
el full de ruta sobre la taula per fer-lo compatible precisament amb aquest referèndum. Referèndum i full de ruta en la seqüència que més ens convingui per al ple exercici de la nostra sobirania, sense desmereixer en cap moment ni una sola de les passes que ja hem fet fins avui, avançant en tots els nivells en aquesta direcció i pensant també en un procés constituent en el que hem d'implicar el màxim nombre d'agents socials i polítics. El procés constituent, amb una fase que haurà d'obrir-se, inaugurar-se el proper mes de setembre i el posterior referèndum unilateral, són dos reptes essencials en una lògica de construcció de la República Catalana. I ho són en el seu vessant més complet. Podem abordar tot allò que tingui a veure amb la construcció de les bases d'aquesta República Catalana i alhora podem participar de la decisió en relació a la independència. Per aquest motiu, la CUP Crida Constituent ja ha començat durant aquesta setmana una trobada, un seguit de contactes amb partits i moviment popular per compartir aquestes reflexions i altres. La voluntat nostra no és més que la de generar un clima d'entesa per tal de donar sortida democràtica, unilateral i popular a la mordassa asfixiant de l'Estat espanyol. Ara és l'hora d'anar a l'hora. Visca la República Catalana. Si voleu fer-nos alguna pregunta. La primera, si creieu que aquesta cimera s'hauria de celebrar de manera immediata o després, per exemple, de la qüestió de confiança, un cop us poseu d'acord amb els termes que ha de tenir aquesta moció de confiança, qüestió de confiança, i d'altra banda, si el referèndum unilateral s'ha de convocar al juny, s'ha d'esperar fins al juny o s'ha de convocar abans, vosaltres penseu? I si ja ho heu comunicat al president de la Generalitat. Nosaltres entenem que la qüestió del referèndum unilateral és d'un calat tan profund i suposa un exercici d'avantguarda democràtica tan exemplar que no el volem supeditar ni condicionar a qualsevol altra conjuntura. I per tant, és una demanda que sorgeix d'un posicionament que té la CUP des de la seva Assemblea Nacional, però és també, sobretot, una evidència que plana ara ja de forma clara en l'ambient després, com diem, dels resultats del 26J. A partir d'aquí, nosaltres entenem, i així ho hem expressat en la ronda de contactes que hem fet, que és oportú que aquesta cimera sigui convocada perquè justament no sigui una única formació política la que determini el com i el quan s'ha de produir aquest referèndum. Quan diem que s'ha de trobar un punt de trobada amb diferents formacions, agents socials, ho diem de debò i entenem que hauria de ser en el marc d'aquesta cimera que es discutissin tots i cadascun dels extrems que tenen a veure amb el full de ruta. És a dir, per nosaltres la solució, diguem-ne, al conflicte democràtic no admet ajornaments i en una legislatura que tots hem convingut que seria excepcional, doncs el primer que hem de fer i de manera immediata és començar a resoldre la qüestió de com exercim aquest dret a l'autodeterminació i per això el que demanem és que aquesta cimera es convoqui tan aviat com sigui possible i que d'aquesta cimera en surti una data d'exercici del dret a l'autodeterminació que nosaltres pensem que la manera més democràtica de fer-ho és precisament en aquesta forma del referèndum unilateral d'independència. Després d'això, tota la resta d'alguna manera vindrà rodada, no? Si tenim un exercici del dret a l'autodeterminació sobre la taula i per tant una legislatura que ens marca el camí i que ens l'aclareix en aquesta direcció, després podrem abordar la qüestió de confiança amb molta més tranquil·litat. Però l'objectiu de la legislatura no és qui governa o qui deixa de governar en aquest país. L'objectiu de la legislatura és l'exercici de l'autodeterminació i això és el que ara mateix, després del tancament del candau que es va produir el diumenge passat,
com a societat civil i com a organitzacions polítiques tenim l'obligació de resoldre tan aviat com sigui possible. En la ronda de contactes, evidentment, hi ha hagut totes les formacions polítiques que hem anomenat, que són partidàries del referèndum, que ho han estat en un moment o altre, que han estat emmarcades en la defensa del dret a decidir, de l'ampli espai sobiranista, i per tant la recepció entenem que és bona en la mesura de que hi ha voluntat de seguir-ne parlant, de que hi ha voluntat d'abordar, com dèiem, la qüestió del referèndum insertat en el si d'un full de ruta. És veritat que no totes les formacions surten de la mateixa manera de les eleccions del diumenge, i nosaltres, que no concorríem a aquestes eleccions, doncs hem tingut tot el temps del món per fer aquestes trobades, i altres formacions polítiques potser doncs encara havien de fer les seves respectives valoracions respecte a aquests resultats. En tot cas, nosaltres som optimistes, i probablement perquè no ens queda una altra alternativa que seguir sent-ho, perquè entenem doncs que no hi ha una alternativa a la recerca d'un marc democràtic al nostre país, perquè no hi ha alternativa quan no et deixen alternativa a exercir-la de forma unilateral, i perquè lluny, insistim, de voler visualitzar que nosaltres volem definir en solitari el full de ruta, el que volem justament és ampliar les aliances i que aquestes s'estableixin de forma fraternal, com dèiem, per tal de que aquest referèndum insertat en aquest full de ruta donin resposta als anhels de llibertat d'un país sencer, perquè finalment els anhels de llibertat no són patrimoni de cap partit polític i no es poden restringir a consideracions programàtiques de partits polítics. I per tant, ara toca una cimera que sobrepassi, que desbordi la lògica partidista i que resolgui l'anhel democràtic d'un país que és, com dèiem, un bé superior. Doncs nosaltres entenem que amb dos elements fonamentals. Una, la determinació clara de tot l'entramat institucional. És a dir, nosaltres la consulta del 9 de novembre ja la vam celebrar, ja hi vam participar, i d'alguna manera el que no podem repetir és un nou acte de protesta massiva, que sabem que tenim la capacitat d'organitzar-lo. En aquest moment el que entenem que correspon és un referèndum que tingui, per tant, l'aval i la determinació, insistint, de tot l'entramat institucional, Parlament, Govern i també l'àmbit municipalista, absolutament clau en un repte democràtic com el que estem definint. I després també tenir la virtut, l'encert i el repte de dibuixar aquest referèndum no com una opció dels independentistes, sinó com una opció de totes aquelles persones que entenen que s'ha de donar resposta amb la manca de drets democràtics que vivim. I en aquest sentit, i en la mesura que la determinació avanci, estem convençudes que també se sentiran interpel·lades a participar d'aquest exercici d'avantguarda democràtica aquelles persones que probablement aniran a exercir doncs el seu dret a votar a partir del no. Estem fent, volem recordar, un exercici absolutament innovador. Malauradament no tenim massa precedents d'exercicis del dret a l'autodeterminació en marcs d'estats tan poc democràtics, i per tant els dubtes planen, però els dubtes es resolen treballant, insistim, amb determinació i amb voluntat de trobar una sortida democràtica. Però si el president Puigdemont no supera aquesta moció, el govern caurà, llavors quin recorregut pot tenir el referèndum unilateral que proposeu? Perquè se suposa que llavors hi ha d'haver noves eleccions. No sé quina teoria o quina posició tenim. O sigui, nosaltres l'emplaçament no és on ens agradaria que aquest no fos un debat Junts pel Sí, CUP, Crida Constituent. Ens sembla que el debat democràtic o la solució democràtica a la situació de segrest no, i de mordassa asfixiant que ens imposa l'Estat espanyol no s'ha de respondre amb una discussió bilateral entre Junts pel Sí i la CUP, que seria l'escenari on s'haurà de resoldre la qüestió de confiança.
Nosaltres pensem que aquest és un debat de país i és un debat que emplaça a totes les forces democràtiques d'aquest país. I és un debat i una cimera que nosaltres demanem que hi siguin convocats també doncs, Catalunya Sí que es pot, En Comú Podem, i que demanem també que la gent del PSC faci el pas de tornar al bloc del dret a decidir. I a més, això ha d'incloure el moviment popular independentista i ha d'incloure tots els agents socials i polítics, perquè tirar endavant un referèndum en la forma en què ens obliga l'estat espanyol demana la implicació de tot el país. I per tant, això no té a veure amb com resolem la qüestió de confiança. Per nosaltres és ara mateix el més important és resoldre com exercim el dret a l'autodeterminació, que és allò pel que la majoria d'aquest país va apostar el 27 de setembre, va tornar a apostar el 20 de desembre, va tornar a apostar el 26J i en canvi a l'altre costat doncs, es troba totalment bandejat i bloquejat. Podría hacer unos totales en castellano, por favor, sobre qué valoración dan a los resultados post-26J y sobre cómo encaran ahora el proceso independentista a ustedes. Bueno, pues brevemente, nosotros entendemos que el escenario que surge a raíz de los resultados del 26J, bueno, pues consolida ese candado sobre el cual se forja esa transición española que niega el derecho básico a la autodeterminación de los pueblos y que, lejos de forjarse en un modelo democrático, pues opta por fundamentarse en esa falta de democracia, negando derechos colectivos, no solo a nivel nacional, sino también a nivel social y político. El cambio en el Estado español no ha sido posible, aunque muchos seguramente seguirán confiando en él. Nosotros no renunciamos a los lazos fraternales que tenemos con todas las luchas del Estado español y con ese anhelo de más libertad y de más derechos, pero también entendemos que el mapa resultante del 26J es el que es y que además es evidente que la independencia de Cataluña podría ser también un aire de libertades que replicara en el conjunto del Estado español con un tilde de izquierdas. Los resultados, de hecho, en Galicia, en el País Vasco, en el conjunto de los países catalanes son muy significativos. En los territorios donde hay anhelos nacionales hay también más anhelos de cambio social. Y en este sentido, como sí que entendemos que en Cataluña sí que existe una mayoría popular favorable a la celebración del referéndum, entendemos que en este momento ahora este es el marco, que el referéndum debe celebrarse en el marco catalán y que como no hay democracia en el Estado español debemos trabajar para generar democracia como mínimo en el marco catalán. Y por eso la demanda de este referéndum no se dirige solamente a las fuerzas independentistas, sino que se dirige a aquellas fuerzas que creen en la democracia y que han entendido que el 26J imposibilita ejercer la democracia en el marco del Estado español. Y en ese sentido emplazamos al presidente de la Generalitat, el señor Carles Puigdemont, que convoque a Palau a todas esas fuerzas políticas, las que componen Junts pel Sí, CUP Crida Constituent, evidentemente, pero también Catalunya Sí que es pot, en Comú Podem y eventualmente, ¿por qué no?, la gente del PSC, que en su momento también se mostró favorable a poder ejercer el derecho a decidir. ¿Para qué? Bueno, pues para decidir cómo y cuándo vamos a celebrar ese referéndum, porque entendemos que ya solo nos queda esa expresión de democracia clara y que no sea subordinada. Y en ese sentido nosotros nos reiteramos en el hecho de que esta legislatura, en tanto que excepcional, debía dar salida a los anhelos democráticos de este país y ahora es el momento de insertar en la hoja de ruta hacia la independencia este referéndum para poder validar democráticamente los resultados salientes. Sí, no, jo abans ho hem dit i jo crec, és a dir, com a, és evident que el tema de la qüestió de confiança és un element central a resoldre en les properes setmanes i mesos, però per nosaltres, ara mateix, en la setmana després de les eleccions espanyoles, el que compta sobretot és que decidim i que acordem i que dibuixem i que d'alguna manera arribem a acords sobre com exercim el dret a l'autodeterminació. Aquest és l'objectiu de la legislatura. Si nosaltres aconseguim arribar a acords i decisions i fixar dates, calendaritzar i posar-nos a treballar en aquesta direcció, tota la resta vindrà rodada, perquè l'objectiu de la legislatura, l'objectiu del mandat del 27 de setembre era clar i nítid,
i no era altra que l'exercici del dret a l'autodeterminació. Per tant, si exercim el dret a l'autodeterminació, l'entramat institucional que es posarà al servei d'aquest objectiu serà doncs, el del Parlament, el de la Generalitat, el dels ajuntaments, i nosaltres estarem per això i serà molt més fàcil resoldre totes aquestes altres qüestions de tipus més governamental. Però la clau està en l'exercici del dret a l'autodeterminació, 27 de setembre. Gràcies a tothom. És supergran. Ara és l'hora de la hora. Gracias.